La pesca no s'està morint, a la pesca l'estan assassinant. I dic que l'estan assassinant perquè és una actuació que s'està fent amb tota la premeditació i que es fa per acontentar interessos aliens a la pesca, interessos defensats per organitzacions no governamentals que tenen una capacitat financera, una capacitat econòmica, una capacitat de fer lobby, el lobbying a nivell comunitari, que nosaltres no tenim, ni de broma, i que nosaltres ens fan servir com a boc expiatori. Som els més petits de la classe, tenim un pes social molt minso, els pescadors són pocs. Aquí hi ha un munt d'interessos i que a més se'ns escapen o no al nostre camp visual. Però fixa't que s'està parlant de nous usos i del repartiment de l'espai marítim i de fer una política marítima i una planificació marítima i sorgeixen noves activitats que es diu que són el futur, que són necessàries, com aquests parcs eòlics immensos que es volen muntar a diferents llocs dels nostres litorals. No van a mar endins, sinó que lògicament han d'estar propers a la línia de costa i, per tant, afecten directament a l'activitat pesquera, per exemple, i també altres activitats, a part dels impactes de tot tipus que puguin tenir. Perquè, per altra banda, estem parlant de que ens hi cal una sobirania alimentària. Ho hem vist amb la pandèmia, que encara ens està fent mal, encara estem patint els seus efectes, i s'han donat compte els estats membres de que, carai, hem de tornar a tenir una certa capacitat per alimentar-nos a nosaltres mateixos, i a més això significa que reduiríem la nostra petjada, perquè clar, si qui em porta el peix o qui em porta els llegums o qui em porta la carn o el pollastre són els pagesos, els ramaders, els pescadors, els aqüicultors que tinc al nostre país, a Catalunya, aquests senyors estan treballant aquí tots els dies i no hi ha gairebé un recorregut. Aquí la Comissió Europea el que està declarant de manera activa i per passiva, de les dues formes, és que li importa 3 punyetes el que li passi a la pesca. Està pensant només en el recurs, ha fet culpables els pescadors, perquè som els únics que sempre hem informat de manera històrica, escolti, jo he incidit amb el recurs i he portat això, i aquí li porto, i llavors saben perfectament quin és l'impacte que nosaltres tenim i per això es parla de mortalitat pesquera, però a la vegada són incapaços de dir-te quina és la mortalitat natural de qualsevol de les espècies, quina és la mortalitat ocasionada per la contaminació, quina és la mortalitat i els altres efectes que està produint el canvi climàtic, quina és la mortalitat pel tràfic mercant, per la pressió demogràfica, per l'urbanisme descontrolat, pel factor nuclear, etc. Aquestes mortalitats són totalment desconegudes. Tu els hi preguntes als tècnics de l'Institut Espanyol d'Oceanografia, per exemple, i et diuen, no te la sé dir. Sé dir la teva perquè tu et retrates tots els dies i em dius, t'audites i dius, mira, jo avui he tret això. Però clar, per això només es parla de mortalitat per pesca. I llavors són tan agosserats que fan un sil·logisme amb una única premissa. Tenim mortalitat per pesca, em falta la segona premissa, arribo a la conclusió, hi ha sobrepesca. I això és una fal·làcia, això és mentida. Aquesta és la realitat que hi ha. Quan tu poses administracions que estan molt lluny de la nostra realitat, que la desconeixen totalment i que a més no volen saber res d'ella i que t'apliquen tabula rasa, polítiques dissenyades, com et deia abans, per altres indrets que estan molt lluny de casa nostra, doncs l'únic que fan és trencar-ho tot. I és el que està passant. S'està aplicant una política de restriccions a tots els nivells i com et deia abans, reduïm jornades, apliquem taxes i quotes, apliquem mesures de selectivitat sense saber si són les que funcionen o no, si anem bé per aquí o no, fem tancaments d'espais determinats, uns en caràcter temporal, altres en caràcter definitiu, i els pescadors hi creiem en totes aquestes coses, però fent-les de manera ordenada, pensada, analitzada i treballant amb els equips científics, que són els primers que estan dient que les coses no s'estan fent bé, i són els polítics i els responsables de Brussel·les i moltes vegades també a Madrid que no escolten el sector. Diuen, oído al sector, sí, però no m'has escoltat. M'has sentit, però no m'has escoltat. Doncs a Brussel·les fan el mateix. Et senten, cobreixes l'expedient, però no t'han escoltat. I ells tiren fent el que ells pensen que s'ha de fer.
normalment, sigui quin sigui, del color polític que hagi estat, perquè ens ha passat amb tots els governs històricament, l'administració pesquera de l'estat espanyol sempre ha sigut, diem, més papista que el papa. I per escenificar una mica, jo sempre dic que si Brussel·les diu, escolta, hauríem de donar-li una volta més al cargol per fer pressió, l'administració a Madrid diu, 2 voltes? Per què hem de donar 3 voltes si en podem donar 4? Escolta, donem 5 voltes i arreglat. L'ànim del pescador, malauradament, és de total desil·lusió. I els pescadors se n'adonen perfecte compte del que s'està fent i ells són els primers que ho estan patint amb la seva activitat, a casa seva, amb les seves famílies, no? I són els que estan patint una injustícia que ningú no li sap trobar justificació, perquè no hi ha justificació possible. És un error en l'objectiu. El pescador no és el culpable, no és el problema. I, per tant, hi ha una desil·lusió, una desmotivació profunda, seriosa, de claudicació. Hi ha una claudicació, fins i tot, per part de molts dels professionals de la mar. És una activitat, jo sempre dic que és una activitat formidable. A la pesca tenim la diversitat. Tenim tots els peixos de tot tipus marís que ens fan falta, que ens agraden i que ens fan falta. I l'única activitat que ens pot subministrar en aquest sentit és l'activitat pesquera, són els pescadors. Però aquí s'ha de produir un canvi molt important, perquè el problema és que quan tu provoques aquesta desil·lusió amb els professionals i paral·lelament també un desencant en la societat que t'acaba assenyalant com a culpable de tot el que està passant allà fora, que és mentida, és una fal·làcia, també provoques desil·lusió amb el jovent. I un dels problemes més greus, que parlem moltes vegades, és el del relleu generacional. Ens han posat verí en vena per tota banda. I, clar, els joves no es volen acostar a aquesta activitat. Vull dir que ens han anat posant el paquet arreu, les peces, de manera barruera. No és de manera intel·ligent, és de manera barruera per portar-nos al punt en el que estem ara. En què una professió, com dic, formidable, secular, que forma part de la nostra cultura, convertir-la suposadament amb alguna que contamina, amb alguna verinós, amb alguna que repudiem. I dius, si és mentida, si és la flor més maca que hi ha.